Hola, sóc l'Upet, guanyadora de la setena edició de Masterchef i sóc l'encarregada en escollir els guanyadors del davantal del Centre Sant Jaume aquest proper 24 de març. Abans us heu d'apuntar al concurs de llanties solidàries a favor d'aquesta intentitat. Us divertireu i a més col·laborareu per una bona causa. Apunteu-vos, sisplau!